Després d'una gran temporada, l'equip olímpic del Club d'Handbol d'Ascó es va classificar per jugar el top 4. El pavelló d'Ascó va ser l'escenari d'aquesta edició, on van ser 4 equips els que optaven per arribar a ser campió de Catalunya a l'Olimpí. Dissabte al matí es van disputar les dues semifinals. La primera es va jugar a 11:45 del matí. Es van enfrontar l'Handbol Ribes contra el Club d'Handbol Sant Esteve de Palautordera, quedant 12-4. La segona semifinal la van disputar tot seguit el Club d'Handbol d'Ascó contra el KH7 Balonmano Granollers, arribant a un resultat de 7-9. Després de la derrota de l'equip asconenc, aquest es jugava la presència al podi. Diumenge al matí va jugar el partit pel tercer i quart lloc contra el Club d'Handbol Sant Esteve de Palautordera, quedant 12-4, una victòria molt merescuda per l'equip asconenc. La final es va disputar tot seguit. L'Handbol Ribes es va enfrontar contra el KH7 Balonmano Granollers, arribant a un resultat final de 10-6. En aquesta edició del top 4 d'handbol a l'Olimpí, el guanyador va ser l'Handbol Ribes. Segon, KH7 Balonmano Granollers. En tercera posició, el Club d'Handbol d'Ascó. I quart, el Club d'Handbol Sant Esteve de Palautordera. Aquest cap de setmana passat es va disputar el top 4 a l'Olimpí Expert a Ascó. Vam tindre el privilegi i la sort de poder organitzar amb el suport de l'Ajuntament, òbviament. Bé, la valoració que es fa des del club d'aquest esdeveniment és que va ser molt positiu. Les jugadores d'Ascó, les nenes d'Ascó s'ho van passar molt bé competint. Van interactuar al màxim nivell competitiu de la seva edat amb noies de Ribes, de Palautordera i de Granollers. L'experiència per l'afició local i per totes les aficions creiem que va ser molt positiva. Vam tindre durant dos dies gent d'arreu de Catalunya voltant per aquí, per Ascó i pel nostre pavelló. I la valoració que en fem, independentment de la competició i del resultat, és que és un esdeveniment important per l'esport femení i pel nostre club i pel nom d'Ascó en referent a, o com a referent, de potenciador i fomentador de l'esport entre les dones de la nostra regió. Un top 4 molt disputat on l'Ascó aconseguí la tercera plaça catalana.